Hola a tots, què tal? Un plaer saludar-vos des de casa nostra, des de Llançà. Espero que estigueu bé, amb salut, en família, compartint aquests moments complicats, però que segur que passarem i disfrutarem de la vida com sempre. Doncs des de l'Acadèmia Catalana ens han demanat fer una recepta senzilla, i aprofitem per fer una tarta gelada de maduixes, amb maduixetes del Maresme, que estan fantàstiques ara, i anem a començar aquesta recepta. Mira, tindrem 140 grams de xocolata que hem fet al bany Maria, desfetes, 20 grams de quicos, 20 grams de pinyonets i una mica de pa de pessic que tenim o de brioix que hem triturat una miqueta, i això anem a barrejar-ho, ho barrejarem tot, com veieu, molt senzill. Fiquem a la brioix, barrejarem, i això serà la base de la tarta gelada, d'acord? Posarem un paper sulfuritzat, un motllo, de la mida que tingueu, aquesta és de 15, d'acord? Posarem la base de la tarta aquí, aquesta xocolata és feta, incorporarem, molt senzill, això es pot fer amb els nens a casa, d'acord? Al final no hem de coure, no hem de fer pa de pessic, no hem de fer... Molt senzillet, i per disfrutar d'aquestes maduixetes ben gelades, d'acord? Un cop el tenim aquí, el que farem és donar un cop de fred, perquè ens vingui la pastilla, d'acord? Ja tenim aquí la nostra base de la tarta de xocolata, amb quicos, pinyons, una mica de brioix, pa de pessic, d'acord? I anem de seguida a muntar la nata. 400 de nata. I començarem a muntar. I afegirem uns 100 grams de sucre, de mica en mica, i anirem muntant. Aquí tenim la nostra nata muntada, d'acord? I començarem a posar una mica de nata al fons de la base de la tarta. I ara ja hem posat la nata, una capa, i ara començarem a posar les nostres maduixes, que com veieu hem tallat molt primetes, i les anirem donant la volta a la tarta, sobreposant una miqueta. Tenim una mica de confitura de maduixa que hem fet, que molt senzilla, 750 grams de maduixes, 350 de sucre, 150 grams de suc de taronja, 40 grams de llimona, a mi m'agrada més talladeta i incorporada que no en suc, d'acord? I després les posem al foc, que bulli, quan bull, traguem i anem cuinant uns 40 minuts a foc molt lent, traguem del foc, deixem refredar, posem en un pot a la nevera i tenim la nostra confitura, que ara de seguida li posarem damunt les maduixetes. Una miqueta, perquè farem 2 capes com aquesta. Podeu fer 3 si voleu, però farem 2. D'acord? Aquí també una miqueta de mel que tingueu. Deixem, així és molt senzill, tirant una miqueta de mel. Una miqueta de sucre moreno, que la trobarem cruixent a la boca. D'acord? I aquí hem fet una mica de juliana, de llimona, i de pell de llimona i de taronja, que li posarem per aquí. Així és informal, tirada per aquí, que l'anem trobant, amb matisos àcids, una mica amargs, que jugarà, serà molt divertit. D'acord? I un cop hem fet una capa, anem a fer una altra, d'acord? Doncs vinga, som-hi. Tenim una altra capeta i anem a fer el mateix. Confitura de maduixa. Com veieu és molt senzill, senzill, no hem d'utilitzar gaire el foc,
i ara ja comença a fer calor i aquestes tartes així una mica glaçades em venen de gust. Una altra mica més de mel. Si hi ha algun ingredient que no teniu com la mel, no passa res, no cal. Millor, a mi m'agrada molt perquè la mel queda melosa en la boca, es va desfent, molt més de pressa que tot l'altre, és molt interessant. La sucre aquesta així, com moreno, de merara, que quedarà cruixent a la boca. D'acord? I aquesta confitureta, aquesta juliana de taronja, llimona, tal, molt divertida. D'acord? Ara cobrirem seguidament amb la nata, d'acord? Per acabar. Posarem. I aquí és un normal, tirada per aquí, que l'anem trobant, amb matisos àcids, una mica amargs, que jugarà, serà molt divertit. D'acord? I un cop hem fet una capa, anem a fer una altra, d'acord? Doncs vinga, som-hi. Tenim una altra capeta i anem a fer el mateix. Confitura, de maduixa. Com veieu és molt senzill, senzill, no hem d'utilitzar gaire el foc. I ara ja comença a fer calor i aquestes tartes així una mica glaçades em venen de gust. Una altra mica més de mel. Si hi ha algun ingredient que no teniu com la mel, no passa res, no cal. Millor, a mi m'agrada molt perquè la mel queda melosa en la boca, es va desfent, molt més de pressa que tot l'altre, és molt interessant. La sucre aquesta així, com moreno, de merara, que quedarà cruixent a la boca. D'acord? I aquesta confitureta, aquesta juliana de taronja, llimona, tal, molt divertida. D'acord? Ara cobrirem seguidament amb la nata, d'acord? Per acabar. Posarem. I aquí és on us teniu que lluir una mica, fer-la coquetona, que sigui maca. Doncs bueno, ja la tenim aquí. Veieu? Senzilla, ràpida, i us recomano congelar un dia només i després treguem, tallem quan està semicongelada i comencem a menjar semicongelada. No deixar ni que se desfaci ni que estigui congelada, i és quan està bona i interessant. I bueno, res més, que ens tornem a veure. Un plaer compartir aquesta estoneta amb vosaltres, amb aquesta recepta. Espero que us agradi i ens veiem aviat. Un petó a tots.